Alacant, poble a poble. Daia Vieja. La població de Daia Vieja es troba en una plana del Baix Segura, envoltada d'una feraç horta, en la qual abunden els cultius de fruites i verdures. Verds camps amb una extensa xarxa de séquies que aprofiten, canalitzen i distribueixen l'aigua per al reg. Un llegat cultural d'origen àrab que constitueix un element essencial en l'economia agrària del poble. Tot i el seu topònim, Daia Vieja és avui un poble amb àmplies i modernes urbanitzacions. El 1829, un fort terratrèmol va afectar la major part dels edificis, per la qual cosa va haver de ser reconstruït. Al centre de la població, al costat de l'Ajuntament, es troba la plaça del Lleó, anomenada així per albergar una columna coronada per la figura d'un xicotet lleó que sosté un escut heràldic. Un element decoratiu que és l'únic vestigi que queda del desaparegut palau del comte de Pinohermoso. Este espai urbà és el que ofereix la imatge més moderna de Daia Vieja, especialment per l'estructura en espiral que rodeja els 6 exemplars de palmeres que naixen d'una mateixa arrel. Una plataforma que serveix de talaia des de la qual contemplar el poble i el paisatge de la fèrtil horta que ho envolta. La senzilla església parroquial de la Mare de Déu de Montserrat és un dels edificis més excel·lents. Al seu interior són objecte de culte, entre d'altres, la imatge de la titular de la parròquia i la de Sant Isidre Llaurador, patró de la localitat. Daia Vieja compta també amb un singular centre cultural al qual se li coneix com la Séquia. Instal·lat a l'edifici d'un antic depòsit de proveïment d'aigües que s'ha rehabilitat.